Aquest cap de setmana tornem a estar a la mostra de carrer de l'Eix de Sagrada Família de Passeig Sant Joan. I com sempre, Grup Balcells patrocina la fira. Vine a buscar la teva bossa de Grup Balcells. Participa en un sorteig per guanyar 4 entrades per a un escape room a Escape Room. Vine a veure'ns a Passeig de Sant Joan, omples la butlleta, la fiques a la urna i tot fet. La setmana que ve, sorteig. Molt bé, Ai, aquí si et mateix. trucarem. Vale. Entraràs a l'escape room i no sortiràs, eh? Ui, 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 ui. Molt bé. Ja està. Sort. Molt bé. Saltete, saltete i obrim.